Hola, bon dia a tots i totes una altra vegada, al començament d'una nova setmana de confinament. Aquesta setmana us comentaré, us volia només explicar dues coses, dos temes. Un, el primer és el número de les xifres. Sabeu que hi ha veritats, mentides i estadístiques, per tant, hi ha números, xifres, estadístiques per tot. Els grans números els deixem pels estadístics, els professionals, els polítics i tots els que manipulen números. Jo us explicaré només les xifres que jo tinc a l'abast, que són les dels nostres pobles. Hi ha l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitària de Catalunya, AQUAS, això està obert a tothom, tothom que tingui internet pot arribar, que tenen uns mapes molt macos i unes estadístiques dels indicadors sanitaris. I en aquest cas, en el cas del Covid, fan una distribució, fan un mapa interactiu en el qual es pot fer veure els casos de Covid per municipis o per àrees bàsiques. Per municipis, i tret aquests, tots no crec que es vegi gaire, però ja dic que podeu mirar a internet, en el cas de Sant Jaume de Llierca, diu que han hagut en aquests moments, a data d'ahir, 8 casos i 16 sospitosos. En el cas de Montagut i Oix, no sé si es veu gaire bé, diu que només han hagut 2 casos i 17 sospitosos. Bé, jo les xifres que tinc des d'ahir, les registrades a l'ECAP, és a dir, el nostre registre, ens diu que tenim un total de casos, segons l'AQUAS serien 10, segons els nostres registres són total 24. És a dir, tenim 24 casos positius, un total de 32 contactes, 3 defuncions. Total hem de comptar uns 56 persones mínimes afectades directament pel Covid. No? Veieu que les xifres són força divergents. Tampoc sé exactament com fan les xifres de l'AQUAS, jo us dic les que tenim en aquest moment. I amb això vull dir que tot i que la situació s'ha alleujat, els nens poden sortir, en unes condicions que poden sortir, la situació segueix estant present. I això és el segon missatge que volia donar-vos. No s'ha acabat, això continua. És veritat que la saturació del sistema sanitari no hi és, per tant, els casos nous que hi hagin, que n'hi hauran, tenen millor resposta, però la situació no s'ha acabat. Insisteixo això perquè sembla que el dia 2 de maig, festa de Madrid, no sé si és una casualitat o no, el govern espanyol decidirà donar permís per sortir al carrer als majors de 65 anys i aquelles persones adultes sense necessitat de justificar-ho. És a dir, que no van a comprar, no van a la farmàcia o no van als bancs. Només recordar, encara que es pugui sortir, hem de seguir conservant unes mesures de prevenció. Important, molt important, evitar els contactes directes. Quan fa temps que no ens trobem amb un amic o amb un familiar, tots tenim tendència a abraçar-nos, a fer un petó, a tocar-nos, hem d'evitar això, hem de ser molt conscients. L'altra cosa, la mascareta. Hem d'anar amb mascareta. Molt important és la distància. 2 metres de distància entre les persones. Per sort hi haurà poc trànsit, no hi ha sorolls ambientals, a 2 metres podem parlar tranquil·lament, sense necessitat de cridar. Els avis que surten, que surtin com els nens, acompanyats. Val? Surtin acompanyats, que mantinguin les distàncies, vagin amb mascareta i una cosa especial, precaució amb el mobiliari urbà. És a dir, surtin per fer un passeig, no per seure'ns a prendre el sol, de les 4 de la tarda a les 8 del vespre. Sortim un moment determinat, els horaris que marqui en el seu moment la Generalitat, i ara ha fet una proposta però encara no està acceptada. Vigileu els objectes que toqueu. L'ideal, no tocar res. No? Si millor si aneu amb guants, per si heu de tocar alguna cosa. Quan tornem a casa, canviar-nos la roba, treure'ns els guants, canviar la mascareta i rentant-se les mans ben netes. Utilitzar sabates diferents per dins de casa que per fora i intentar gaudir d'aquest
temps que ens deixem per sortir a passejar. Aquesta setmana la veritat és que no hi ha gaires novetats, la situació s'està normalitzant o nosaltres ens estem acostumant a aquesta nova situació, però sí que hi ha una bona notícia, que hi ha perspectives, que la cosa no canvia, que les properes setmanes progressivament es aniran obrint els consultoris dels pobles. Inicialment, segurament, no ho confirmo, però segurament serà un dia a la setmana amb visita prèvia. És a dir, no s'obrirà el consultori com habitualment, durant un temps es farà una visita setmanal, potser dues més endavant, sempre amb visita prèvia, és a dir, la gent aquella concertada. El consultori estarà tancat i només aquella gent que tingui horari o una cita seran visitats o la gestió que tinguin de fer. Evitarem les aglomeracions de gent, evitarem el perill de contacte, intentem minimitzar-lo al màxim. Intenteu aprofitar la nova situació i sobretot, no baixeu la guàrdia. Ens hem d'en sortir, però ens en sortirem tots. I és molt important que tots fem la nostra part que ens toca. Vinga, ànims!